fa 30 anys aparegueren els primers casos de la sida. Des de llavors, el virus del VIH ha cegat la vida de més de 25 milions de persones en el món, convertint-se així en la pandèmia més destructiva de la història de la humanitat. 3 dècades després, el VIH segueix sent una realitat. Molts creuen que es tracta d'una infecció localitzada a l'Àfrica o que afecta tan sols a determinats col·lectius. Som aquí per reivindicar que no és així. El VIH és una realitat en el nostre entorn i ens afecta a tots, aquí i ara. A Espanya hi viuen unes 150.000 persones amb infecció per VIH i una tercera part ho desconeix. Cada any es detecten al voltant de 170 nous casos per VIH a les Illes Balears, que ja sumen gairebé 2.000 persones afectades des de l'any 2003. La nostra comunitat autònoma parteix d'una indesitjable situació que cal afrontar de manera integral i per això des de Taula per la Sida reivindicam que s'elabori una línia estratègica d'atenció integral al VIH-Sida, programes específics de prevenció adaptats als diferents col·lectius, a les seves característiques i necessitats, clarificació dels protocols pre- i postexposició, el recolzament a les entitats que treballen dia a dia contra el VIH-Sida, tant a les organitzacions de pacients com a les que fan feina amb la prevenció o el seguiment de malalts terminals. Garantir una unitat de criteris a tota la comunitat autònoma de les Illes Balears pel diagnòstic, tractament i seguiment dels pacients seropositius. Acord entre patronals, sindicats, administració pública i entitats per facilitar l'accés laboral a les persones portadores del VIH, amb discapacitat o no, figuri o no el diagnòstic. Educació psicoafectiva dins el programa escolar, complementada amb xerrades sobre prevenció. Educació a tota la societat perquè es conegui la realitat de les infeccions de transmissió sexual, la sensibilització i la no discriminació de les persones VIH positives. Celebració i visibilització per part de totes les administracions de l'1 de desembre, Dia Mundial de la Lluita contra la Sida. Són punts senzills, fàcils d'assumir si queden enregistrats a les agendes polítiques, si existeix la voluntat política i s'optimitzen els recursos de l'administració pública. Les ONGs continuarem cobrint la feina que no realitzen les administracions, però convidam el govern de les Illes Balears, els consells insulars i a tots els ajuntaments a reactivar les polítiques socials i de salut perquè la situació actual millori, sempre amb el nostre recolzament i treball diari. Si volem un canvi real, no podem seguir pel mateix camí.